Quan nosaltres parlem de l'aprenentatge per projectes, estem parlant d'un tipus d'aprenentatge en el qual utilitzem tasques del món real de l'alumne, més que del nostre món real, ja veurem això una mica després, que motivin els alumnes i que serveixin per crear i resoldre, treballant en grup de manera cooperativa, crear solucions a diferents necessitats que els alumnes veguin com a tal i que comportin un coneixement del currículum en el qual ells estan treballant. Com podem caracteritzar de manera més o menys clara l'aprenentatge per projectes? Aquí tenim 6 punts en els quals hem de prestar atenció en tots ells. Per un costat, estem treballant amb una comunitat de treball i d'aprenentatge. No treballem individualment, sinó que estem treballant en grups, malgrat, evidentment, hi ha un treball individual de cada un dels membres. Podem treballar en diferents nivells, des dels nivells inicials, on es requereix més una col·laboració dels pares, fins a nivells més avançats en els quals el que ens cal és tindre uns experts que ajudin o que ens assessorin a nosaltres i als alumnes. Fixem-nos que podem crear elements o projectes unidisciplinars o multidisciplinars, és a dir, que tinguin una sola disciplina o que abarquin un ventall. Per treballar per projectes nosaltres creiem que són importants aquests 5 elements que poden estar o bé aïllats, un d'ells, o bé en conjunt. Depèn de diferents situacions. Per un costat, estem treballant podem tindre blogs o wikis o un portfoli. Fixem-nos que també hi ha un equip de tutors, a vegades un sol tutor, a vegades un equip, i podem utilitzar un webquest. Nosaltres el que volem aconseguir és que els alumnes siguin experts, que siguin ciutadans del segle XXI i que creïn uns productes que ells veguin que són útils per a la comunitat. Volem que els alumnes tinguin un sentit crític, que col·laborin, que siguin creatius i que comuniquin. I per fer-ho utilitzem una metodologia de treball cooperatiu inserta dintre del món real i que per fer-ho necessitem una idea generadora, una idea clara que condueixi el fil del projecte i per fer-ho es cal una planificació, establir uns objectius i realitzar un acompanyament. És a dir, no estem treballant de manera tan, podríem dir, oberta com en l'aprenentatge per problemes, sinó que aquí el tutor és més actiu i té una sèrie de punts marcats d'entrega, de seguiment, d'acompanyament, de verificació, etc. Esperem que això us pugui ajudar, pugui ser interessant per començar a treballar en l'aprenentatge per projectes. Moltes gràcies.